em va sobtar quan vaig veure la novel·la era una espècie de... com si estiguera veient fotografies. I sí, plasmades amb el temps, que anaven passant a mesura que anava passant el temps, i era una fotografia que l'enfocaves aquí, després l'enfocaves aquí, després aquí. O sigui, el fil conductor de la novel·la està clar que és en Josep, que és el protagonista, però tots els que giren al voltant d'en Josep són protagonistes i van aportar la seva part a la novel·la. I em va semblar una cosa molt curiosa tot això, no? Per la manera com presentes tipus fotogrames. Em va agradar, una cosa diferent, em va agradar. Jo, a banda de la Gabriela, els dos personatges que més m'han impactat han sigut la Sofia i la Rosi. M'han impactat perquè et fan donar voltes, no? Això de que hi ha moltes idees que a vegades venen preconcebudes i bueno, el tipus de famílies que s'acaben creant dins de la novel·la no són famílies adults, són famílies d'un orfan, d'un altre noi que li ha faltat la mare i el pare, i després estan aquesta figura d'aquestes dues dones que els seus inicis o la seva vida després de la postguerra, perquè la novel·la es centra entre el 1940 i el 1974, sobre la postguerra fins a després, però són dones que en el seu dia s'han tingut que guanyar la vida al carrer i que després resulta que són els pilars d'unes famílies que dius i volen pilars, vull dir que quan tenen qualsevol tipus de dubte, qualsevol tipus de problema, es dirigeixen amb ella amb tota la confiança del món. És un tema que m'ha agradat bastant, com s'ha tocat el tema de la família, que l'important no és la família que en el seu moment es van portar al món, si després aquesta família se'n desdiu, si se'n desdiu, a veure quin paper fa de la família. I en canvi, aquests altres dos personatges en concret són els que s'han ficat i han sigut el pilar de la família. I fa gràcia perquè quan parlem de família o qui es parla de família, sempre n'hi ha una dona, la que porta el pilar de la família sempre és una dona, en tots els personatges. I en el cas aquest en concret de la Sofia i la Rosi, tal com has dit, s'han guanyat per circumstàncies diferents, s'han guanyat la vida fent el carrer, però a mi m'interessava molt crear a més aquest contrapunt, perquè les circumstàncies per les quals arriba una o arriba l'altra són totalment diferents. I en tots dos casos són dones sàvies. No? Són dones que han tingut una experiència vital impressionant, que se n'han sortit i que han après d'allò que han viscut i ho apliquen compartint, no? Allò que han viscut amb els que tenen al seu voltant. Mira, ara faré un joc de mans. Per allò que has comentat, que és veritat que aquí a la primera pàgina, Sílvia Romero, Noia del retrat, continuació de la novel·la Ànima mesquina. I dius, ostres, doncs ja no l'agafo perquè no m'he llegit Ànima mesquina. Bé, pots llegir perfectament La noia del retrat i no vaig dir res d'això, precisament perquè si t'ho dic, però no me l'he llegit, sempre em diuen, no passa res, vull dir, pots llegir perfectament La noia del retrat sense haver llegit Ànima mesquina i pots llegir Ànima mesquina i no llegir-te La noia del retrat, vull dir, tots estan acabats, és una història tancada. En el cas aquest d'aquesta pàgina, a continuació de la novel·la Ànima mesquina, si jo tornés a néixer, això no ho tornaria a posar. No ho tornaria a posar, perquè a més és que és fals. No és una continuació, és que la paraula em va venir després, perquè me la va dir un company, que em va dir, és que el que has fet en realitat és un spin-off. Molt bé, a mi m'agrada molt el llibre, a més és un llibre per mi ideal perquè són capítols curts, i pop, acabes un capítol, i comences un altre, vas fent, vas rodant, m'ha anat de conya i molt bé, a més sempre és abans de dormir i va. Molt bé, em relaxa i em veig a dormir de bon. No sé si vols afegir alguna cosa més que se m'hagi passat o... No, amb això que dius dels capítols curts, amb aquesta novel·la, el que han comentat dels fotogrames és cert. De fet, a mi el que m'han dit sempre, això ja no sé si ho faig o no ho faig expressament, però el que sempre m'han comentat és que les meves novel·les són molt cinematogràfiques. Jo de cinema no n'entenc, quan em miro una pel·lícula m'agrada o no m'agrada, no me'n recordo mai del nom dels autors ni dels directors. Però cinema en veig moltíssim, i cert. Vull dir que podria ser que hagués una influència de tants inputs cinematogràfics
i que ho traslladés a l'hora d'escriure. Però és que en aquest cas en concret, ho has comentat, la novel·la s'inicia al 1940 i acaba al 74. Clar, són 34 anys. M'interessava buscar una tècnica que em funcionés per tal de no haver de narrar molt, per no allargassar la novel·la inútilment o gratuïtament, perquè el que havia d'explicar estava explicat amb una certa brevetat. La novel·la té unes 278 pàgines. O sigui, no calia que, si em poso a explicar narrant tot el que va passar, podria haver sortit una novel·la de 400 pàgines, per dir alguna cosa, i no havia absolutament cap necessitat. Aleshores, el que vaig intentar va ser buscar els punts àlgids de la història i mirar quin personatge era el més interessant perquè m'expliqués aquells punts àlgids. De manera que cada capítol trobes, per exemple, el capítol 1, que comença, diu capítol 1, Pedro, agost 1940. Capítol 2, Sofia, agost 1945. O sigui, del primer al segon ja han passat 5 anys. Capítol 3, Lucía, agost 1947. Agost no és que m'agradi molt escriure o és que passava el mes d'agost, però ja està, vull dir que no és que ja els capítols... És que l'agost és quan passen les coses. Després, el 4, Álvaro, setembre, que ha passat abans, setembre 1947. O sigui que en funció de la història que jo tenia clar que havia de narrar, buscava aquells punts que m'interessava traslladar al lector i aquells són els que em posava a narrar.